para la 3D y un mono para la nieve. Un peluix, un joc per la meva maquineta i un avió teledirigit. Hem anat un ninot i la casa dels barriguitas. Algunos juegos para la Play, como el Gran Turismo 6. Després de tan llarg de viatge de l'Orient fins aquí, hem arribat a Viladecans a portar molts regals pels nens que s'han portat bé i els que poder no s'han portat tan bé, també. Esperant que l'any que ve, pues, que tots siguin més bons estudiants, facin cas als seus pares i que dormin molt aviat aquesta nit, perquè tenim que portar molts regals.